Ei, ja veig les naus, guaita, els de Badòquia. I allà els de Trescàlia. No correu tant. I aquí els d'Esbrínia, una idea brillant rere l'altra. I allà hi ha els de Dissenya, que fan i desfan tot el dia. I guaita allà, els de Walàquia, els senyors del pensament i de l'univers que creen. Bé, aturem-nos una mica, perquè ara tenim una feina. Us heu d'anar coneixent i heu d'anar fent coses tots junts. La primera que heu de fer, aquí que us proposem, és que ens descriviu, per obrir la gana i perquè després hi puguem sucar-hi pa, als llocs on viviu. No ho fareu del no-res. Teniu uns exemples que heu de llegir i heu de fer vostres. I recordar el que vau llegir també de les ciutats mítiques. Tot això us ho poseu a la motxilla, ho rumieu, li doneu voltes al vostre cap i escriviu. Agafeu paper, llapis, us organitzeu i escriviu a partir d'aquests exemples. I llavors ho lliurareu en una activitat que anomenarem taller. El taller el feu en dues etapes. A la primera lliureu el vostre escrit que heu fet personalment i a la segona els companys de la vostra nau també es llegiran els vostres escrits, els haureu d'haver fet molt i molt bé perquè han de venir moltes ganes d'anar a aquests llocs i després s'hi ha de poder sucar pa amb oli. Bé, i després tornareu a fer la vostra creació si ho creieu del cas. Som-hi?